La síndrome de transfusió fetofetal és una patologia única de les gestacions monocorials. Les gestacions monocorials són les gestacions múltiples en les quals els fetus estan compartint una única placenta a través de connexions vasculars, d'artèries, venes que hi ha a la placenta i que sempre estan en les gestacions monocorials però amb equilibri. Quan es desequilibra aquesta transfusió de sang d'un fetus a l'altre, es dona el que coneixem com a síndrome de transfusió fetofetal. En aquests casos, el que tenim és un fetus donant, que està donant molt flux, molta quantitat de sang al seu cogermà, el fetus receptor, i de manera que el fetus receptor, al rebre tanta quantitat de sang, tanta volèmia, el que fa, és, que és la seva quantitat de líquid que té el propi fetus, el que fa és posar en marxa sistemes per reduir aquesta sobrecàrrega de volum que té. De manera que el que fa és començar augmentant la producció d'orina, donant lloc al que coneixem com polihidramnis, un excés de líquid amniòtic en el seu propi sac. De forma contrària, els fetus donants reaccionen de manera que posen en marxa sistemes per reduir la producció d'orina, per així aconseguir mantenir la seva volèmia, el seu volum. Llavors, d'aquesta manera el que fa és reduir la producció d'orina i, per tant, reduir la producció, la quantitat de líquid amniòtic que tenen en el seu sac, donant lloc a el que coneixem com oligoamnis. La síndrome de transfusió fetofetal pot aparèixer en qualsevol moment de la gestació. No obstant, és més freqüent que aparegui entre la setmana 16 i la setmana 25. El que es recomana és fer controls seriats cada 2 setmanes durant tota la gestació per intentar detectar la presència d'aquest síndrome. No obstant, és veritat que a vegades, i la majoria de vegades, pot aparèixer en dones que estan completament asimptomàtiques. Les mares poden no notar res. Si es donen símptomes, els més freqüents són que notin un augment molest, sobtat, de la panxa, una distensió abdominal més important i més molesta, o bé que puguin notar un augment de les contraccions degut a aquest excés de líquid amniòtic que està en el sac del fetus receptor. Les gestacions monocorials representen més o menys una de cada 250 gestacions. La síndrome de transfusió fetofetal es donarà més o menys amb un 10-15% d'aquestes gestacions monocorials. Per tant, afectarà més o menys a una de cada 2.000-2.500 gestacions. La síndrome de transfusió fetofetal es diagnostica bàsicament mitjançant ecografia. I els criteris diagnòstics són la presència de la seqüència oligoamnis-polihidramnis, és a dir, necessitem que hi hagi un excés de líquid amniòtic en el sac del fetus receptor, en columnes màximes que considerem patològiques a partir de 8 o 10 centímetres, depenent de les setmanes en les que ens trobem en la gestació, i la presència d'oligoamnis, és a dir, una reducció del líquid amniòtic del fetus donant, amb una columna màxima inferior a 2 centímetres en el fetus donant. El tractament de l'acció de la transfusió fetofetal és la coagulació mitjançant làser de les anastomosis vasculars, de les connexions vasculars que existeixen entre aquests dos fetus i que han generat l'aparició de la síndrome. El que es fa és una cirurgia mínimament invasiva, mitjançant una incisió molt petita, d'uns 2 mil·límetres a través de la panxa i de l'úter de la mare, s'accedeix a l'interior i es visualitza la placenta. S'identifiquen les artèries i les venes de cada un dels fetus, del receptor i del donant, i el que es fa és que es coagula de forma selectiva aquests vasos que comuniquen les connexions vasculars. D'aquesta manera es para el síndrome, la síndrome de transfusió fetofetal, i el que es fa és que es converteix aquesta placenta única com si fossin dos placentes diferents, independents, i es separen completament el fetus a nivell placentari. Després del tractament quirúrgic, una vegada que aquesta pacient surt de quiròfano, llavors ja es queda hospitalitzada, habitualment són 24-48 hores i té que fer repòs absolut. Allà que és la seva, què és el que podrà fer? Pues el que se'ls diu, el que se'ls aconsella és fer una vida tranquil·la, reposada, no estar més de 10-15 minuts de peu, perquè el que s'intenta és de que aquest úter quedi el més relaxat possible. Si la pacient nota pèrdua de líquid, abundanta, pèrdua de sang o algun dolor que li alarmi de manera significativa que no hagués tingut aquesta molèstia fins aquell moment, llavors diríem, són els motius perquè el pacient contacti amb el metge de referència